Arriba un dels millors moments del programa, que queda malament que ho digui, perquè vol dir que n'hi ha d'altres que no... Favoritisme. En tot cas. Jo dic sí. Marta, gràcies per la nostàlgia. Amb aquesta secció que haig de confessar una cosa, que cada cop que es fa em surten quatre canes noves. Ostres, Roger. No és doncs, broma. Doncs et diré que avui te'n sortiran cinc de cop, eh? Bueno, sap greu. Mira. A no ser que t'agradi tenir canes, que això també es porta i pot arribar a ser sensual fins i tot. El Roger estarà tan sexy quan li surtin, quan tingui el cabell així un gris, gris despejat. Que sí. Oh. Quan estigui Lluís Marquina, no? Es lligarà fort. Oh, i tant. Sisplau. A veure, en fi, la càrrega nostàlgica d'avui és forta. Aquest 11 de febrer fa 30 anys que va néixer el club més gran del món. Oh, visca el Barça i visca Catalunya! Sí. Hòstia, ja, felicitats! Aviam, parlem bé. No, també et diré que m'he passat de frenada, em penso. Volia dir hashtag el club infantil més gran d'Europa. El Club Super 3. Oh! Per favor, 30 anys del Super 3 i us haig de confessar que encara sóc incapaç de cantar aquesta cançó, perquè és que... És que què diuen? Costa molt. És el nostre supercalifragilisticoexpialidoso. Sí, i jo, trencant ja amb aquest tema que no em genera cap interès, diré una cosa. El Super 3, quina cosa, ha unit 3 generacions de catalans i fins i tot diré... Quatre! Ah. Quatre generacions, podria ser, és així. I ho ha aconseguit tant amb les sèries mítiques com amb els personatges propis. Que déu-n'hi-do, a mi de petita n'hi va haver dos que em van marcar especialment. La primera es deia Ruïnosa Gratandós. I podríem dir que va ser la precursora de la Rosalia, la mateixa manicura. Energúmens, el que intenti imitar el meu estil sense permís, li enganxaré una cua de pantera al nas. Ni un amigo nuevo, ni un ari. No, no. Una cua de pantera, diu. No sabeu... En arguments, eh? Ara sentir-ho sona menys amenaçador que el que jo vivia de petita. És... Perquè ara veus l'amenaça, no? Que és la I cua dius... de pantera. I dius, fluixeix. Però era terrorífic en era el moment i a les festes dels súpers, déu-n'hi-do. Jo em sentia zero... Digue-ho, atemoritzat, perquè es va arribar a estar fins i tot una mica enamorat de la Ruïnosa. Et posaves pelote. Opa! No, la paraula no és pelote. Mitja Catalunya, perdó. Era el crush de Catalunya. Sí. I el xoc de veure l'actriu anys després a la sèrie Cites de TV3, què me'n dieu? Uf. Anna Casas, un petó des d'aquí. De fet, vam tenir l'oportunitat de compartir una estona amb l'actriu i ara que hi caic, us haig de dir una cosa que s'assembla moltíssim a l'Úrsula Corberó. Sí. Vull dir, s'havia de dir, no porta cap més informació i ni porta enlloc això. Un aire, sí que desprèn un aire. La Ruïnosa ens va marcar, com s'ha vist, però qui també ho va fer, almenys a mi... Va ser una hortalissa barra telèfon, no acabo d'identificar, amb ulleres de sol que es dedicava a respondre els dubtes i inquietuds de la canalla dels súpers, un tal Tomàtic. El Google dels anys 90, diguem-ho. Literalment. Justament. I si us sembla, anem a recrear la mecànica de la bústia. Per tant, silenci, vaig a fer de súper, d'acord? Sí, vinga. Hola, Tomàtic, em dic Marta, número de súper 35.134. I m'agradaria veure la botifarra més llarga del món. Adéu, petons. Aquí tens una botifarra de 5 quilòmetres, que em sembla que és la més llarga del món. Per menjar-se-la, van haver de fer la pila de pa amb tomàquet més gran del món. Hola. El pa amb tomàquet, l'invent més important després del porró i del tomàtic. Quin mut d'hortalissa. S'ha fet apologia de l'alcohol. Literalment. A dintre del Super 3. Que el millor de la vida és el porró, ha dit. Una cosa, quins temps més bons. Que poderosos que érem quan no ens autocensuràvem a TV3. Tal qual, eh? Cap tipus de filtre. I mira, Tomàtic, en aquest cas, sí que va trobar la botifarra més llarga del món, però hi havia moltes vegades que no trobava el que tu li estaves demanant. És veritat. Oi que sí? Mm. I era aquell moment en què t'enxufava imatges... I responia el que volia. No, d'un bebè ximpanzé que acabava de néixer al zoo. I no li havies preguntat això, però era igual. Tothom estava content en aquell moment. El Tomàtic, quin tio. Quin tio. Quin tio, el Tomàtic. No, quin tio que, vull dir, era pluriempleat, no només contestava els dubtes del súper, sinó que també tenia feina de DJ i productor. No sé si ho recordeu. I va treure un disc que es deia Top Ten Tomàtic i es van dedicar a reinterpretar els clàssics catalans. Roger, jo crec que ara mateix patiràs un punt. S'està patint i s'està suant. Es nota, sí. Jo no sabria qui escollir, si l'Empordà o Miami Beach. En canvi, el magasero ho té clar, amb els pets a Constantí. Va trobar
Aquests no sé qui són. Com és que no em van trucar per participar al CD? Perquè Juliana devia estar-hi un any o dos. Una altra decepció. Bueno, no, és que així comencen. Es perden els talents ja des de joves, bueno. No tinc clar que aquesta fos la Catalunya que volíem, eh? Però, bueno, sí, així ens vam quedar també, Roger. Sí, no, així us heu quedat. Realment, jo, en canvi, soc generació ja patiplà. Rock, que aquests que vosaltres comentàveu, els vaig enganxar, però vaig viure molt més intensament La Família dels Súpers. Ah. Gent dels 2000, la bona. A veure, tampoc no muntarem una lluita fratricida entre generacions del Super 3. No, és el que volem. Exacte, perquè al final l'element que ens uneix a uns i als altres són les sèries. Probablement tots tres, Juliana, hem consumit les mateixes sèries del Super 3, per exemple. Jo diria que aquesta era una de les teves preferides. Som aquí quan hi ha problemes, comencem a espiar. Després de comprar, tu crida 1, 2, 3, noies, i vindré. Què diu, què diu? Som aquí, som aquí. Les espies de paletes que volen... Tu, sabeu que últimament estic tornant a veure molt Les espies de veritat? I això? Ho fan cada tarda, ai, cada matí, el Super 3. Sí? No, ojo, no perquè estava al cas. Perquè faig de cangur d'un nen petit. Oi, i li poso un Super 3 perquè prengui xerra català, perquè si no aquest pas només parlarà en àrab. I sí, mirem molt Les espies de veritat. I jo he de dir també que estic a punt de tallar-me els cabells, no sé si és per la inspo que estic rebent, com l'Àlex. Estic no sé a punt, qui, eh? No sé qui és l'Àlex, però... La Rosa, la Rosa. És veritat que Les espies van crear escola i qui també ho va fer va ser una princesa persa. Per favor, Marta? Oh, i tant, amb uns Marta. Pantalons de campana absolutament ai, icònics i un nom musical com cap altre, la vella Xerazad. Vella Xerazad, princesa Xerazad, balla aquesta nit que la sort ens somriu. De Granada, Bagdad, de Pequín a Tunis. Un geni prodigiós, un geni molt... Espectacular. Potser no s'ha dit, però... Canta la Shakira, perquè això és un tabacle molt fort que no es torni a casa. És igual, no es torna a casa. Perquè no. Més no està en Spotify, això fa complicat. No, està tot a YouTube. Després, no sé si recordeu que va venir una època com de dibuixos més gamberros. Era aquell univers Cartoon Network, Nickelodeon, val? Ah. Sí, més maleducats. I gràcies al Super 3 vam conèixer una bèstia mutant que era mig gat i mig gos. Oh. Un cadell ha nascut en aquest món, borda bup bup i miola barra meu. No és de color blau ni un gripau, el felicaní, el nostre gatigós, gatigós. Oh. Què diu? Gatigós. Té la veu supergreu, el cantant no recordava. Està cantant... Sí, sí, és un baix. Recordes bloquejat, no sé vosaltres. Sí, va ser molt mítica aquesta. Per cert, aprofito per dir que en un altre capítol de Nostàlgia, ara que m'estic inspirant, farem un especial openings otakus, d'aquests manga anime japonesos. Pot ser que ja féssim un especial d'això? Pots tornar a fer un altre, Juliana. M'hi trobaràs. És que ets otakuquíssim. També tira una cosa, més enllà de la sèrie d'aquestes animes japoneses, una cosa molt xula de Super 3 és que apostava per les produccions locals, sèries fetes a cases, dibuixos quilòmetre zero. Les tres bessones. Les tres bessones, la Roser Capdevila, a casa seva, fent els dibuixos, allà, il·lustració, il·lustració, perquè es pogués moure, stop motion. És així. És el talent que tenim a casa. Jo sospito que Bola de Drac es va fer en una nau de la Zona Franca. Home, ho sap tothom. Ho sap tothom. I no ho diu ningú. En fi, i tant, les tres bessones, Bola de Drac, o aquella d'un parell de ratolins que t'ensenyaven a comptar. Com feia! 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Ara el millor, ja veuràs. Hi ha una escola, però en un racó del port. Si arribes a la per porta... Favor. Amb orquestra, eh? És simfònica, potser, fins i tot, Producció del 1991 en 2D. Què me'n dieu del 2D? És que era mal... Perdoneu, puto Silicon Valley del moment i mira ara. Doncs sí. És que una cosa, un popular opinion. Com es troba a faltar... El 2D. Que torni. Estic farta de la tecnologia, estic farta de veure una pel·li de Disney i que em surti la Elsa de turno. Ja està. El 2D. És que la nostàlgia sempre va bé. Home, és que, clar, valorem el que era bo. I recordeu una sèrie que es deia Rovelló? Val, fantàstics dibuixos sobre un gos adoptat que viu en una granja, d'acord, fins aquí sí. Sí. Probablement, però, no recordàveu que l'opening era tan catalaníssim. Estan fent un 4 de 10 amb folre i manilles? Total. Espera, ara. Soc en Rovelló i sempre estic content. Tant si és de dia com si es fa de nit. M'agrada divertir-me. Sí, que canti. Sempre que jo pugui, amb tu aniré.
l'últim que m'esperava és que acabéssiu fent el gos aquí a l'estudi. Perdoneu, és que aquesta cançó s'ha escoltat molt també, després ja de gran, perquè existeix versió remix. Ah, perdó, volia Juliana, dir la Marta. Juliana, justament és el que porto, perquè les cançons del Super 3 molen més si sonen de festa. Soc el Rovelló i sempre estic content, tant si és de dia com si és pa de nit. M'agrada divertir-me, tot t'ho vull saber, sempre que jo pugui, amb tu aniré. Ui, massa, clar, tu estàs en una festa major, volent tenir amb el teu crash als 16 anys i serà això, i és que tens una adrenalina que no t'has de trobar. Et diré una cosa, això és pont aeri. Massa. Pont aeri dels 2010. Uf, fortíssim. Literalment. Ai, senyor. Jo crec, Roger, que tu has estat DJ fins fa ben poc. Bueno, ben poc, sí. Bueno, jo crec que fins fa ben poc. Tu saps que un tema així t'aixeca qualsevol festa. Home, per favor, però si jo tinc el cor ja que em va a tope, que sembla que m'hagi begut 3 cubates. Les ganes que tinc d'anar de festa jo. De festa major, concretament. I que soni aquest temazo. És que no ho sap ningú, doncs... que s'acabi ja el coronavirus. Sí, però és que això ens unia com a societat. A mi em sap molt greu dir-te que sembla que a curt termini no és gaire factible això que proposes. Calla. Així que anirem acabant la secció. No, no, m'és igual. No, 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 jo estic eliminant de la meva vida totes les persones que em maten les meves esperances. Bé, molt bé, doncs anem acabant la secció sobre els 30 anys del Super 3. I només podíem fer-ho tallant el rotllo així. Sí. Oh! Oh! Poca gent entendrà el que era quedar-se 2 minuts sense parpellejar davant de la pantalla de la tele esperant que aparegués el teu nom el dia del teu aniversari. I ho gravaves i ho aturaves després amb l'estop. I tant que sí, el disgust que era quan era el teu aniversari, en comptes de sonar els anys i anys, sonava el parxís. Això sí que era un disgust. Però és el moment de concloure, amics i amigues. Felicitem el Super 3 per aquests 30 anys. O sigui que gràcies per tant. I escolta'm una cosa, gràcies per tant, i ja tenim una edat. Tenim una edat i vol dir que comencem ja a reinventar-nos, nois. Hem de tornar a ser referents a Catalunya per la canalla, sisplau. Va, som-hi totes! Aquesta tia es presenta a les eleccions, Aquesta ho heu notat, tia, aquesta tia està fent aquí un... A les eleccions o a un càsting del Super 3, eh? No se sent mai. Epa! No sé, no estiguessis ja dins el Super 3. No sé si caldria fer el càsting. Oh, és veritat, merda. De fet, ja estàs treballant. Sí. En tot cas, Marta, moltíssimes gràcies per transportar-nos al Super 3 dels anys 90 i 2000. El millor club del món, avui segurament el Super 3. Sí, avui es torna a casa escoltant Xerazat, en recorda-te'n, eh? Sí. Vas a volverme loca. S'ha de fer especial Natàlia, eh? Opino. L'altre dia vaig buscar quan val un sicari. És a dir, quan cridis, aparta't del micro, com els artistes. Va. De l'asma, eh? Fica la mascareta, sisplau. Hòstia, és veritat. Sorry, sorry, not sorry.